i adoptant l'actitud asseguda de cames creuades. Ajusta't la zona d'assentament, la zona de cames, col·loques el gest habitual i descolza junts, els dits estirats. Poses la teva esquena estirada, recta, la barbeta lleugerament recollida, tanques els ulls suaument, fluixes la cara, la boca, les mandíbules i t'observes en aquesta actitud, asseguda. Tan bon punt t'has observat en aquesta actitud asseguda, ara t'observes el moviment natural de la respiració, que també de forma conscient t'ha acompanyat tota la sessió, a la que afegeixes, com sempre, el que en diem el seu so, ujjayi. Per tant, estàs a la posició i estàs a la respiració i el seu so, ujjayi. I ara et disposes a subtilitzar la teva observació d'aquest moviment, més el seu so, ujjayi, i a més que estàs en el moviment, quan l'aire entra i en el seu so, quan l'aire surt i en el seu so, observes el moment en què comença la inhalació i el moment en què s'acaba la inhalació. I després observes un altre interval, el moment en què comença l'exhalació i el moment en què s'acaba. O sigui, incorpores a l'observació de l'ujjayi, respiració i so, aquests dos intervals. Observes ment neutra, ment oberta, el moment en què comença la inhalació, el moment en què acaba, i el moment en què comença l'exhalació i el moment en què acaba. I ara, a més d'aquests dos intervals, incorpores dos intervals més. A més d'observar el moment en què comença la inhalació i el moment que acaba, tan bon punt s'ha acabat la inhalació, l'interval fins que comença l'exhalació. I un cop que comença l'exhalació, l'interval fins que s'acaba l'exhalació, i després hi ha un altre interval, tan bon punt s'ha acabat l'exhalació fins que comença la inhalació. Incorpores l'observació d'aquests dos intervals. Estàs a la posició, estàs a l'ujjayi i ara estàs observant aquests quatre intervals. El punt on comença la inhalació, el punt en què acaba, tan bon punt s'ha acabat la inhalació fins que comença l'exhalació, quan comença l'exhalació fins que s'acaba i tan bon punt s'ha acabat l'exhalació a l'interval fins que comença la inhalació. Ment neutra, ment oberta.
Deixes d'observar els intervals, continues amb l'Ujjayi, i ara sense observar els intervals. Observes com l'aire entra, com l'aire surt i el seu so. Deixes d'observar la respiració i el seu so, Ujjayi. Estàs present en la posició, et situes, com sempre, a l'espai frontal, entre les dues celles, i ara observes aquest espai buit, i l'observes. Així, buit. I ara incorpores mentalment la vibració de l'Om continuat, o sigui, mentalment incorpores Om, Om, Om. I a la vegada que incorpores l'Om mentalment, observes igual que abans amb la respiració, quan comença l'Om, quan acaba, i el punt, tan bon punt s'ha acabat l'Om i comença l'altre. I observes aquests 3 intervals. Quan comença fins que s'acaba, aquests 2 intervals vull dir, i el punt, tan bon punt s'ha acabat l'Om fins que comença l'altre. Aquests 2 intervals. Bé, deixes de recitar l'Om i observar els intervals. Tornes a deixar la pantalla buida entre les dues celles, sense esperar res. Surts de la pantalla frontal, connectes amb l'Ujjayi, respiració i so de nou. Connectes amb aquesta actitud asseguda, de cames creuades, amb la sensació que t'ha deixat aquesta sessió d'avui, i ara practiques l'agraïment. I t'agraeixes a tu haver-te dedicat a aquesta pràctica de ioga i agraeixes als altres per compartir-la amb tu. I ara per tancar, desfas la posició de les mans dintre del pit, inhales i a l'exhalar inclines el cap. Hari Om Tat Sat, Namaste, bon cap de setmana.